Després de tant de temps lluitant junt amb el veïnat per canviar de nom, per fi s'ha fet realitat. Sí que és veritat que encara quedarà fer una celebració com creiem que li agradaria a ella, més popular, on hi cabem cabuda totes, però molt satisfet. Es una felicidad tremenda entre conseguir que se tenga un reconocimiento la Emilia Llorca por todo lo que ella hacía y se creía, porque además se lo creía, se creía que el barrio había que defensarse y aparte por ser una de las pocas calles de mujeres que hay en el barrio. Em sento és agraïment. Agraïment d'haver-la conegut, agraïment de tot el que vaig aprendre amb ella i agraïment d'haver estimat el barri de la Barceloneta i que la tinc present sempre. Avui és un dia molt especial. Nosaltres, que som una família senzilla, treballadora, com moltes del barri, una de nosaltres, la Miliona, filla, neta i besneta de gent de barri, amb el caràcter que això comporta, té un carrer per a la història de la Barceloneta i de Barcelona. Desitjo i espero expressar tota l'emoció que sento que la família sentim en aquests moments. Espero tenir les paraules per comunicar tot l'amor cap a la meva tieta Miliona, per tot el que ens va donar, per tot el que ens ha deixat. Puc dir que som afortunades, perquè l'hem tingut, hem gaudit de la seva alegria, de la seva fraternitat, del seu coratge i el seu amor incondicional cap a la seva família, les seves veïnes i amigues i el seu estimat barri de la Barceloneta. És per amor, és per reconeixement, és per gratitud, però sobretot és per compromís, per seguir el camí que ella va fer. Nosaltres posem el seu nom a un carrer per dir que volem la Barceloneta que estimava i defensava Emilia Llorca. Una de les coses que tenia la Emilia que per mi eren molt de referent era saber que el barri el cuides empoderant-lo i donant-li veu, i ella representava aquest sentit de barri. Per mi això era una de les coses com... I això al carrer Pescadors, a la festa major, es veia clarament, no? Com aquesta alegria de viure, al final, com aquest amor pel barri, era el que feia que aglutinés tanta gent també.